a Pancakes Rocks perquè mireu les vistes com són, Preparats? Amb alegria des de Hotitika. Aquest municipi està ubicat a la part oest de New Zealand i ens han comentat que és com el municipi més important de tota aquesta zona, que més o menys en aquesta zona viuen uns 10.000 habitants i en aquest municipi no arriba a 4.000, o sigui que tampoc és que sigui una barbaritat, però els paisatges, la veritat, com us deia, increïbles. Tots els clips que heu vist abans són del trajecte que hem fet des de Franz Josef fins aquí a Hotitika i ja veus que és una passada, o sigui, l'amplitud i tot és increïble. I aquí en aquesta platja, ostres, no m'estranyaria que aquí, quan fa més bon temps o alguna cosa, hi hagin dofins per tota aquesta zona, perquè a la part aquesta oest d'aquí de Nova Zelanda sí que hi ha dofins. Que a més aquí hi ha una espècie de dofins que només es veuen a Nova Zelanda, que són els que vam veure a Milford Sound. Però és una llàstima que faci aquest temps ara aquí, en aquesta zona una mica lletjor, perquè és que la platja és brutal. El mar sembla calmat, però tot i que no siguin unes onades molt grans, es veu una corrent molt heavy. Però bueno, vaig cap aquí a veure un vaixell que està, no sé, el veu com enfonsat i tal. Avui tampoc gravaré molt perquè és que la veritat hem sortit de Franz Josef a les 9, més o menys, i està pensat arribar a Nelson, que està a la part nord de la illa del sud, a les 7 de la tarda, o sigui que tenim un bon trajecte. Ara no arriben a les 12, o sigui que em queda tela, però bueno, ja que estàvem en aquest municipi, us el volia ensenyar una miqueta. Veieu que us deia de l'aigua que sembla que estigui molt tranquil·la, però és que es veu corrent, Això no és Mediterrani. Està tota la platja plena d'aquestes branques dels arbres que no sé d'on deuen venir, perquè és que aquí al voltant no hi ha absolutament res, però mireu les tendes que s'han muntat aquí, suposo perquè deuen fer fogueres o alguna cosa, però perquè es fa una idea. No sé si deuen representar alguna cosa o és algun tipus de tradició que van celebrar el divendres que va ser el Public Holiday. Ho desconec, la veritat. Aquest és el vaixell que us comentava que es hauria quedar aquí atrapat. A veure el cartell aquest que diu. Bàsicament va ser un vaixell que es va quedar atrapat pels europeus quan van arribar aquí a New Zealand per l'època que van descobrir que aquí hi havia molt d'or i va ser un vaixell que es va quedar aquí atrapat, però bueno, tampoc val molt la pena venir fins aquí per veure aquest vaixell, no té res especial, la veritat. Vaig tirant cap al bus perquè d'aquí uns 20 minutets més o menys ja sortim cap allà a seguir amb la ruta i no em vull quedar aquí tirat en aquest municipi. Aquí amb aquestes cases, aquí a primera línia del mar i aquestes pistes, Veieu com a
de simbolitzar alguna cosa, aquests tipus de branques o de fusta que fan amb això que posa aquí Hokitika, però bueno, ara sí que sí, me'n vaig cap al bus perquè em surt d'aquí 5 minuts i encara he d'anar fins allà. Doncs acabem de fer una parada ara a Pancakes Rocks perquè mireu les vistes com són, Preparats? 1, 2, 3. Perquè comentava el conductor de l'autobús, això és un parc natural que hi ha aquí, com us deia, a la part oest de New Zealand, i es diu així perquè a baix de tot ara es veu que hi ha com unes roques que es veu que tenen com forma, doncs això, no? Com de pancakes, i estem aquí seguint el camí per arribar fins allà, que més o menys són uns 20 minuts d'anar i uns 20 minuts de tornada, i el bus surt en una horeta, o sigui que tampoc em vull entretenir molt. Ben assegurar que això és una autèntica passada. O sigui, mireu aquí el forat que hi ha amb l'aigua del mar com entra. El dia està així nublat en aquesta zona, però és que si no, seria, us prometo que una passada tot això, Pensava que podríem baixar baix, però no, el camí no hi ha camí per baixar baix, però és que la veritat, això és una passada. Aquest país és com molt curiós perquè tu vas per la carretera, no?, per dir-ho manera, i veus com que està tot amb vaques, granges de cavalls, ovelles, una vegetació com un terreny molt pla i tot arreu hi ha muntanyes després al voltant, passes per petits municipis, però t'apropes aquí a un lloc més de costa i de cop, pam, la vegetació canvia totalment i, no sé, és una sensació com que passes d'un país nòrdic a un país així com més de mar, i és una passada el canvi de vegetació que hi ha, però és que, la veritat, que Nova Zelanda, us ho torno a dir, no decepciona. He intentat aguantar una miqueta a veure si veia algú de delfins o balenes, però no he tingut sort, però res, vaig cap a l'autobús, que surt en un parell de minutets, perquè crec que farem algunes parades més en alguns parcs naturals, així que ens veiem ara. Bé, doncs companys, he arribat a Nelson. A veure, al final el trajecte no era molt maco, perquè a més entre que ja s'ha fet fosc, era tot, passaves entre muntanyes i estava nublat, anàvem tota l'estona com per dins els núvols amb boira i fins i tot en algun moment ha plogut. Aquí ja són 7:45 del vespre i com veieu no hi ha absolutament res, ja està tot tancat, vale que és diumenge, però no hi ha molta medilla, però sí que es veu la part del centre i tot que queda aquí darrere, sí que es veu més maca que he passat abans de camí al hostel. Però bueno, nois, jo vaig a buscar algú de sopar i a descansar ja a l'habitació per demà, a veure si faig alguna ruta o algun tour o el que sigui. Espero que hagueu disfrutat molt d'aquest vídeo i ens veiem en el proper. Que sigueu molt, però que molt feliços.